¿Quién llegó primero al mundo? Si la gallina o el huevo. ¿Quién llegó primero al mundo? Si la gallina o el huevo. ¡Qué lindo está! Aquesta nit a Plató Punxat entrevistarem a Josep Antoni Duran i Lleida. Viatjarem a Austràlia de la mà de Viatges Ter i Nobel Tours i veurem la clausura del Festival de Sitges. No us moveu perquè comencem! Molt bona nit, senyors. Benvinguts a Plató Punxat una setmana més, un divendres més, un cap de setmana que ja ens acostem a les fires pròpies de Sant Narcís. Tenim un munt de temes, com ja heu vist al nostre sumari. Avui ens acompanya el senyor Duran i Lleida, el portaveu de Convergència i Unió, al Congrés dels Diputats. Ens esperen reportatges, ens esperen moltes coses, però una de les novetats d'última hora és una trucada que tenim urgent en aquestes hores altes de la nit de divendres, i és que tot ve relacionat, si heu seguit una mica la premsa, els prínceps han permès la primera exclusiva amb una revista del cor, bueno, el cor, o digue-li cor, digue-li carinyo, digue-li de tot, i el que fan és explicar com les va con la niña i con lo que viene després. Dic, home, hem de parlar amb el pare, hem de parlar amb el sogre, hem de parlar amb l'avi de la família, i tenim a l'altre costat del telèfon el rei. Hola, buenas noches. Hola, ¿cómo estamos? Bien, bien. Oiga, perdón, es que no estoy acostumbrado a tratar con tanto lujo. Bueno, trátame con cariño, en tu caso. Bueno, pues perdone mi rey. ¿Cómo está en Palacio? ¿Todo bien? Todo bien, todo perfecto. ¿Tú has visto la entrevista? Como se dicen cosillas. Muy bueno. Que por cierto, va a ser abuelo otra vez. Muchas felicidades. Muchas gracias. Bueno, gracias a ti y al resto de los ciudadanos que os va a tocar pagar pues todo el coste de la cosa, vamos. Para, que em sembla que això ningú s'ho creu. El que tenim a l'altre costat del fil telefònic és l'home de les 1000 cares, és el Toni Albà. Toni, bona nit. Què tal? Bona nit, com esteu? Escolta, nen, hem acollonit a més d'una ara, Bueno, no tu, crec. Connexió directa, tu, amb el Palacio. Toni, gràcies per atendre'ns. Com te deia, volíem tenir una conversa amb tu en directe, perquè aquesta setmana es va estrenar un nou programa, un nou espai, i escolta, tu entre Polònia i Varsòvia... Estic als països de l'est en aquest moment. Estàs a tot arreu, nen. Com ho fas, això? Bueno, intentant combinar-ho amb tot l'equip del Toni Soler i del Queco Novell i del Sergi Mas, i tota la producció de Baranda i de Can Cuca, que són les dues productores que fan tot això, no? I, en fi, és una mica combinar-ho i intentar passar-ho al màxim de bé i de pencar al màxim per fer que la feina sigui al màxim d'eficaç també i divertida, no? Una de les coses, sens dubte, que és veritat és que disfrutes fent el que fas, això sí. Se't nota molt, que ets tu mateix, Toni? Bueno, dintre caracteritzat, però que disfrutes per l'interior. Disfruto l'interior, però no sóc jo mateix, sinó que sóc diversos. Però a la vida real, Toni, ets més tímid o no? Bueno, sóc bastant normal, Sóc bastant una persona normal i corrent, mediocre com tothom, o com molts, i faig les cosetes, però molt normal. Per nosaltres, sens dubte, com deia abans, ets l'home de les 1000 cares, l'home que s'atreveix a fer qualsevol paper que li donin, això també és veritat, per difícil que sigui. I deixa'm dir-te, et podrem veure per les comarques gironines, ara per fires de Sant Narcís, per Nadal, fent alguna actuació. Ara que tenim ja, noi, tenim el teatre ja el tenim! Sí, ja ho sé, felicitats. Felicito tots els gironins per aquesta reconquesta d'aquest nou espai, d'aquest espai que ja existia, però que per fi s'ha tornat a posar en marxa, no? Em sembla que sí que hauré de pujar cap aquí dalt, no sé ara quan, perquè vaig de setmana en setmana. Ara aquesta setmana que ve estem a Cervera amb el protocol per Camaleons, que és l'obra que vam estrenar fa un any, però no, la setmana que ve la veritat és que no sé on estic, perquè vaig mirant-m'ho a mesura que em van arribant els plànols. Però sí, home, espero que sí, espero poder venir, no? Doncs, home, quan vinguis et vindrem a trobar i et vindrem a saludar en persona. Molt bé, perfecte. Vale, Toni? Vinga. Gràcies i bona nit i bon cap de setmana, A vosaltres, que vagi bé. Merci, Toni. Adéu, bona nit. Bé, Antoni Albà, que no ens volíem oblidar d'ell, perquè aquesta setmana es va estrenar un nou programa. Bé, gràcies. Perdoneu, Posa'm, sisplau. Soc en Jacint. Perdoneu, què és això? Una cinta? Sí, Sílvia, sí, digue'm. Que és la segona part del Festival de Sitges.